Bon vespre a tothom, benvinguts. Un any ja és una tradició de fa molts anys que celebrem el Premi Nobel d'Economia de cada any amb una conferència per part d'un dels membres de la nostra comunitat. Com tots ja sabeu, aquest any el Premi Nobel li han donat al Daron Acemoglu i al Simon Johnson, professors de MIT, per les seves contribucions a entendre el paper de les institucions i la seva importància i com aquests afecten la prosperitat de les nostres societats. El nostre ponent d'avui, suposo que ja molts el coneixeu, és el Martí Mestieri, que actualment és investigador científic de l'IAECSIC i professor afiliat de la BSI. El Martí va escriure la seva tesi doctoral a MIT amb el Daron Acemoglu sota la seva supervisió i, de fet, no, comentàvem fa una estona amb el Comitè Executiu de la Societat Catalana d'Economia que tenim l'honor de tenir tres estudiants del Daron Acemoglu entre els nostres socis, el Martí, el Sergi Vasco i el Pol Antràs. Així que és una bona notícia per la societat. El Martí Mestieri ens presentarà un article sobre industrialització sense creació d'ocupació i només breument, perquè la majoria de vosaltres ja el coneixeu, però molt breument només explicar que abans d'entrar en l'IAE, el Martí ha sigut professor de la Pompeu Fabra, senior economist a la Reserva Federal del Banc de Chicago, ha ocupat posicions a la Toulouse School of Economics i a Northwestern i actualment també és fellow del CPR. La teva recerca, Martí, no, és en creixement econòmic, comerç internacional i els aspectes macroeconòmics del desenvolupament. I la teva recerca ha estat publicada en diverses revistes i ja està, no? I llavors, bueno, sense més dilació, comencem, que el Martí ens faci la presentació. D'acord. Molt bé, bueno, doncs, en primer lloc, moltes gràcies a la Societat Catalana d'Economia per invitar-me a fer aquesta presentació. Moltes gràcies a vosaltres per haver vingut. Un dia també de pluja i que convida poc a venir, doncs encara més moltes gràcies. I també dir que em fa especial il·lusió ser aquí i poder fer una presentació en català. Normalment les presentacions les fem en anglès i doncs gràcies a això tinc els meus pares que també han vingut, que sempre em diuen, home, és que si parles en anglès no t'entenem. I dic, home, aquesta vegada podeu venir, que així entendreu una miqueta el que feia el meu director de tesi i el que faig jo. I bueno, doncs encara per tot això em fa molta il·lusió ser aquí. I doncs, bueno, si us sembla bé, començo. I no sé com vols, però si teniu preguntes mentre vaig presentant, aneu-les fent, o si no, després podem fer un torn de preguntes al final, com vosaltres vulgueu. D'acord? Doncs molt bé, com ha dit l'Ada, doncs vinc a parlar sobre aquest Premi Nobel d'Economia i, diguem-ne, el motiu pel qual s'otorga el Premi del Banc de Suècia en Ciències Econòmiques a memòria d'Alfred Nobel, d'acord, és... Perquè sembla que ho sabeu, que de fet no és un dels premis Nobels que originàriament l'Alfred Nobel va decidir de fer, sinó és una cosa que es va instaurar després i per això tècnicament es diu el Premi del Banc de Suècia en Ciències Econòmiques. Doncs s'otorga el Daron Acemoglu, el Simon Johnson i el James Robinson, que em sembla que l'has deixat sense el Premi Nobel. I tret el Premi Nobel. Tres és massa. Tres és massa. Doncs per ajudar-nos a entendre la formació d'institucions i el seu impacte en la prosperitat econòmica. I aleshores, bueno, la meva idea és explicar-vos una miqueta les seves contribucions, òbviament, però una cosa que crec que és molt interessant d'aquest Premi Nobel és que, diguem-ne, que s'entronca molt bé amb altres Premis Nobel, no? I en certa manera és bonic de veure com la ciència econòmica va construint-se i és una cosa que també intentaré explicar a la meva presentació. Només, mira, a tall de curiositat, doncs, el Daron, que és va ser el meu director de tesi, doncs és professor a l'MIT i és doctor per l'LSI, com la Rosemary, que està per aquí també, que van ser companys, no, de doctorat, que m'ara explicava. Després el Simon Johnson, que també és un altre professor de MIT, i el James Robinson, que ara és professor a la Universitat de Chicago, però de fet va passar molt de temps també a Harvard, a l'Escola de Ciències Polítiques de Harvard, i diguem-ne que és un Premi Nobel que pertany molt a l'esfera, diguem-ne, de Cambridge, Massachusetts. Doncs bé, entrem en matèria, si us sembla bé, i deixeu-me dir, no, o sigui, per què, no, com diuen en anglès, no, en molt poques paraules, per què aquest Premi Nobel, no? I també per estalviar-me paraules, AJR serà per Acemoglu Johnson Robinson, que això, bueno, doncs, no? Doncs la hipòtesi central
d'AJR, no? De Samuel Johnson Robinson, és que les institucions són la causa fonamental de les diferències de prosperitat entre societats, no? I, diguem-ne, la primera cosa que ens hem de demanar és què són les institucions. I aquí, de fet, aquesta és una hipòtesi que no són ells els primers que la fan, sinó que, de fet, s'han fet en el passat, i, de fet, ja hi ha un Premi Nobel que s'ha donat per enfatitzar el paper de les institucions, que li van donar el Douglas North el 1993, no? I, de fet, aquí, diguem-ne, hem enllevat la definició que va servir el Douglas North en el seu discurs d'acceptació del Premi Nobel, que, diguem-ne, el Daron i companyia subscriuen completament, no? Que seria dir que les institucions són les regles o limitacions creades pels humans que estructuren la interacció humana, no? Són, diguem-ne, les regles del joc que entre tots ens donem per interactuar. Podem continuar llegint, ja que he posat, ho llegiré. Diguem que estan compostes per limitacions legals, com regles, lleis, constitucions, limitacions formals, normes de comportament, convencions, codis de conducta autoimposats i les seves característiques d'aplicació. I és molt important entendre com funcionen les institucions perquè són les que estableixen les regles del joc i, per tant, defineixen l'estructura d'incentius que hi ha dintre les societats i, en particular, dins de les economies, no? Però, diguem, la visió del Douglas North que AJR també tenen és que hi ha una jerarquia. Hi ha les institucions, no?, que estan, diguem, per sobre de l'economia. I per entendre com funciona l'economia, és fonamental entendre com funcionen les institucions, d'acord? Llavors, bueno, si li han donat ja el premi al Douglas North per dir que les institucions són importants, per què els han donat a JR el Premi Nobel? Bueno, doncs, bàsicament, jo ara us explicaré que és per dos motius, però, bàsicament, la idea central és que ells han pogut establir d'una manera tangible i demostrar aquesta hipòtesi amb dades i han pogut desenvolupar el que el Douglas North, diguem-ne, va fer escrivint amb models formals, amb models matemàtics, que serveixen després per poder testejar hipòtesis o per trobar, no?, per poder, diguem-ne, falsejar aquesta teoria en contra d'altres. I llavors, diguem-ne que si pensem en com funciona el progrés científic, no?, és necessari fer servir dades per testejar una hipòtesi i fer servir models per trobar aquestes hipòtesis, i aquí és on, diguem-ne, la contribució de Samuel Johnson Robinson relatiu a Douglas North, no? Per repetir una miqueta, no?, que la hipòtesi de Douglas North, que en certa manera ells han certificat, és que això, que la riquesa de les nacions, si volem pensar-ho així, no?, que és, diguem-ne, un tema de l'economia des d'Adam Smith, rau, en última instància, amb quines són les seves institucions. I, per tant, si volem entendre les enormes disparitats que hi ha a nivell de riquesa entre països rics i països en vies de desenvolupament, al final del dia hem d'anar a entendre aquestes diferències en les institucions. I que, en canvi, altres mesures o altres coses mesures que podem observar que difereixen molt entre països rics i països pobres, diguem-ne, no són causes fonamentals d'aquestes diferències, sinó una conseqüència d'aquestes diferències en el marc institucional. No només això, sinó que a l'hora de, diguem-ne, axiomatitzar una miqueta les idees d'en Douglas North, el que ens trobem és que l'esquema que proposen a Samuel Johnson i Robinson és un en què, diguem-ne, jo he dit, no?, les institucions són les regles del joc i és com el paraigües a sota el qual hi ha l'economia. Però si pensem en aquestes regles del joc, doncs, diguem-ne, hi ha unes regles que són més importants i aquestes són les de les institucions polítiques, que són després el que, a través de les quals s'articulen les regles del joc de l'economia i finalment, un cop estan fetes aquestes regles del joc, doncs, és com això ens permet entendre, no?, el funcionament de l'economia i els diferents arranjaments que s'hi poden observar, no? I, diguem-ne, ara us explicaré en més detall, però, diguem-ne, a través del seu marc teòric, per exemple, això ens permet entendre per què les trajectòries de creixement de països han estat tan diferents al llarg de la revolució industrial, no?, que és una cosa en la que ells s'han fixat moltíssim. I, diguem-ne, l'impacte de la seva feina, dels seus treballs, no només es circumscriu a l'economia, sinó que, diguem-ne, arriba a altres camps de les ciències socials. I, en particular, ha tingut molt d'impacte en ciències polítiques, no? Perquè, com us podeu imaginar,
entendre les enormes diferències en disparitats en la riquesa de països és un tema central a les ciències socials i una cosa que la ciència política ha intentat entendre i altres camps també. I una, diguem-ne, òbviament hi ha altres hipòtesis per entendre aquestes diferències i diguem-ne, el seu treball ha ajudat a diguem-ne, no sé si ser desacreditar o a treure pes a una altra hipòtesi que potser no és gaire comuna en economia però sí en altres ciències socials, que és aquesta, la hipòtesi de la modernització. La idea de que, de fet, les institucions i moltes coses de que veiem diguem-ne, al primer món no són, per exemple, no, pues, no sé, el dret de propietat o que el sistema judicial funcioni bé, etcètera, etcètera, no són una condició necessària perquè siguin països rics, sinó que és una conseqüència. És, a mesura que ens fem rics, doncs potser volem tenir certs arranjaments institucionals. No? I, bueno, ho estic simplificant una mica, però el que fa AJR, no? És dir, no, això no va així, sinó que és al revés. És perquè tenim aquests diferents arranjaments institucionals que creixem més o menys. No? També és molt important, han sigut molt importants per entendre que potser teories que enfatitzen, no? Com Myrdal, que també és un altre premi Nobel, que enfatitzava molt les diferències geogràfiques, no? Com aquest determinisme, si voleu, geogràfic, o per exemple les idees de Max Weber, que diu, ostres, doncs, no sé, potser els protestants, hi ha alguna cosa a la seva cultura que els fan ser més productius, doncs els seus treballs han demostrat com això, doncs, bueno, no és del tot veritat, no? I ara ho veurem, no? Amb una de les seves obres de treballs empírics més importants, no? En definitiva, i en resum, no? Diguem-ne, a Semoglu, Johnson i en Robinson han ajudat a canviar el paradigma que fem servir per pensar sobre la desigualtat entre països. I, diguem-ne, per això els han donat el Premi Nobel. No? I com l'han canviat, aquest paradigma? Doncs, com us he anticipat abans, hi ha bàsicament com dos fronts. Un és els seus treballs empírics, i aquí realment, diguem-ne, és on a Semoglu, Johnson i Robinson han treballat més junts, d'acord? I aquí, diguem-ne que ells estaven al lloc adequat, al moment adequat, en el sentit de que han fet servir una altra revolució metodològica dintre l'economia, que és la identificació causal, per aplicar-ho a entendre la diferència entre... per aplicar-ho a entendre les diferències de riquesa entre països, d'acord? Us explicaré això, us explicaré. Hi ha dos articles molt importants que són crucials per entendre aquesta contribució i que són realment on Semoglu, Johnson i Robinson realment han treballat junts, no? Després, en part de les contribucions teòriques, a principis dels anys 2000, Semoglu, Johnson i Robinson també treballen junts, però després, diguem-ne, part d'aquest corpus de més teòric ha sigut Semoglu i Robinson més que l'han fet, diguem-ne, pel seu compte també, en què bàsicament, no, els que han intentat desenvolupar un esquema teòric per entendre per què unes institucions s'estableixen, en primer lloc, i un cop han estat establertes, com poden ser que canviïn, o per què poden canviar, o per què no poden canviar. No? I, diguem-ne, per ser just, això, diguem-ne, hi ha altra gent que, diguem-ne, havia pensat en aquests temes. El que us explicaré és que ells, diguem-ne, que ho han formalitzat d'una manera una mica diferent i han pensat molt amb la idea aquesta de bueno, no sabia com traduir el català, però el problema de, jo el traduït com el problema de compromís, de commitment, no? El fet de que ells veuen, no, el món en què, diguem, hi ha una elit o una gent que és poderosa i una gent que potser no és tan poderosa i intentar entendre, no, que diguem, que estan en conflicte perquè s'han de repartir el tema un pastís i potser a vegades hi ha una acció col·lectiva que seria que valdria la pena ser empresa, en el que es necessita l'acció d'aquests dos grups, però potser la gent que té poder no s'atreveix a fer-ho perquè sap que en el futur, si fan una cosa, per exemple, si democratitzen una societat, pot ser que perdin el poder, no? I per això deixen de fer, no? Doncs aquest aspecte dinàmic i d'aquest compromís, no? I el fet de que és impossible, a vegades no pots comprometre les generacions futures amb els canvis actuals, doncs, bueno, això és un element clau en aquestes contribucions teòriques, no? Que és una cosa que s'havia entès, o que sí, estava entès en economia, però que no s'havia aplicat en pensar en institucions, d'acord? Doncs, bueno, la resta de la presentació, el que us vull fer és, primer, parlar d'aquestes 5 contribucions empíriques i aquests dos articles, i després us parlaré també d'un tercer article que m'agrada molt, ja que sóc el que presenta, doncs tinc aquesta prerrogativa,
I després passaré una miqueta menys estona amb la part teòrica, perquè l'he intentat fer, he intentat explicar-la succintament, però no ho he aconseguit, i llavors us l'explicaré així. I després us voldria donar una mica més de perspectiva també amb el debat, no?, que hi ha dintre de l'àmbit acadèmic de desenvolupament, d'entendre, no?, o sigui, on AJR, no?, en quin camp estan, i també doncs, altres punts de vista i com això funciona. I després us parlaré una mica de la meva recerca i amb això ja acabaré, perquè si no ja us avorrireu d'escoltar. Molt bé, doncs contribucions empíriques. Començaré per explicar-vos... Ui, espera... El primer article que té a veure amb una cosa que es diu el canvi de fortuna, d'acord?, de les societats. I ara, bàsicament, abans d'explicar-vos això, he pensat, bueno, suposo que no sabia exactament si tothom ja sap el que és problemes d'endogenitat i tot i això, llavors, bueno, us ho intentaré explicar en un momentet, que és el que els agradaria al Daron, a Acemoglu, al Simon Johnson i al Jim Robinson, és poder dir, mireu, veieu aquí, jo tinc mesures, ja sé que, no?, de qualitat institucional, analitza ben dit, i income per càpita, i riquesa per càpita, i poder dir, doncs, jo el que vull demostrar és que les diferències de qualitat institucional impliquen diferències a nivell de riquesa, no? Però com sabem, això és molt difícil d'establir, no? Són matemàtiques, ja no ho he escrit aquí, de dir riquesa avui, ells els que volen demostrar és que depèn de les institucions avui, no?, d'aquest coeficient beta que teniu amb taronja. Però sabem, per exemple, el que us deia de la teoria aquesta, l'hipòtesi de la modernització, és que potser hi ha altres teories que diuen no, que això en realitat va al revés, que és que quan ets ric, llavors canvies la qualitat de les teves institucions. Com ho podem saber? Doncs el que han fet a JR és empescar-se maneres de trobar una identificació causal que els permeti establir que aquesta beta és més gran que zero, d'acord? I aleshores el primer paper que us vull parlar és aquest del canvi de la fortuna, i després us parlaré d'aquest altre que es diu els orígens colonials de desenvolupament, no? En tots dos casos, bàsicament, el que intenten trobar és el que amb economia ni diem experiments naturals, d'acord? Que és, bueno, ara tinc un slide per explicar això, perquè he pensat que com a mínim els meus pares segur que no sabien del que estava parlant, així que, bueno, doncs els explicaré, d'acord? I amb això és una petita pausa, perquè és el que us dic, que ells estaven al lloc adequat, al moment adequat, no? I per allà a Cambridge, doncs, corria el George Angrist i el Guido Imbens, que de fet van rebre el Premi Nobel per desenvolupar aquests mètodes d'identificació causal, no? I què és l'identificació causal? Bueno, doncs és pensar en mètodes que ens permeti establir, anar més enllà del que és una correlació de dos variables que es mouen, no?, juntes, diguem-ne, i poder separar part de la variació en aquestes variables que sigui causal, no? Que tu estàs segur que no està causada per una tercera variable, no? Per exemple, en aquest cas, el que ens agradaria seria trobar alguna cosa, alguna idea, no?, poder pensar alguna estratègia que ens permeti canviar el tipus d'institucions de tal manera que s'afecti l'income per càpita només a través del canvi d'aquestes institucions, no? Com una tercera... Pensar que hi ha aquesta, una variable exògena que pot moure no, la qualitat de les institucions i fer-les servir per després veure l'impacte que tenen al nivell de riquesa. I en certa manera, no, la idea més semblant o la idea de la qual veu, no, això de la identificació causal potser ve dels assajos clínics en ciències mèdiques, no, en què s'agafa... No? Si tu vols provar si una medicina funciona, doncs li dones aleatòriament a uns pacients un placebo i als altres els dones la medicina i aleshores després compares si els funciona o no. Doncs la idea seria poder trobar una cosa com això de poder donar una medicina i placebo, no? D'una manera doncs, que passi en ciències socials, que és molt més difícil de fer, no? I per fer això hi ha diferents maneres d'aconseguir-ho. Una d'aquestes maneres és la dels experiments naturals, que és
intentar fer ser, no? Anar a diferents moments històrics, intentar, doncs el que has de fer és intentar argumentar que hi ha hagut algun moment històric en què ha passat alguna cosa. Per exemple, un exemple molt senzill seria, hi ha un desastre natural, hi ha un terratrèmol, o per exemple a Fukushima, no? Que va haver-hi un tsunami i una banda del Japó el va afectar i l'altra no la va afectar, i aleshores tu compares, no? Una banda amb l'altra. Llavors, això no és tan així, no? amb tema d'institucions, però ells han intentat trobar, doncs, moments històrics en què tens aquesta variació quasi experimental. D'acord? Després, quan us parli d'aquest Premi Nobel vis-à-vis un altre Premi Nobel, ells ja veureu que ells fan servir uns altres tipus de dissenys experimentals. Però, bueno, en qualsevol cas. Aquest, diguem-ne, la... Us explico això perquè el pes, un pes molt important d'aquest Premi Nobel ve pel fet de que el comitè del Nobel pensa que Acemoglu, Johnson i Robinson han pogut solucionar aquest problema d'identificació causal i poder establir, no, aquest nexe, aquesta relació causal entre institucions i prosperitat. D'acord? Aleshores, el primer article en què, diguem-ne, això ha passat, és el de la canvi de fortuna, i és difícil fer la justícia amb dues diapositives, però ara intentaré fer. O sigui, potser ja ho sabeu, però quan els espanyols, els portuguesos i els anglesos van començar a colonitzar les Amèriques i altres parts del món, hi havia... No? Hi havia parts del que van esdevenir les colònies que eren zones que estaven altament poblades i altres parts que no estaven gens. I el nivell de riquesa que hi havia en aquestes diferents regions que van esdevenir colònies era molt diferent. I un fet bastant curiós és que hi ha llocs com, per exemple, el Perú, per dir alguna cosa, eren llocs relativament rics, no? El 1500 o el 1600, i no? Comparat, per exemple, amb els Estats Units, per ficar un exemple. En canvi, no? I aleshores durant 200 o 300 anys això es va mantenir així, però en canvi, quan va haver-hi la revolució industrial, al Perú o la major part d'Amèrica Llatina, no? Es va quedar estancada, i en canvi, països com Estats Units van aconseguir, no?, modernitzar-se. I aleshores, el que teniu és un gràfic que està copiat de l'article, és una miqueta difícil de llegir d'on esteu, però, bueno, mira, potser m'aixeco un moment i us explico. Veieu? Això són... Aquesta línia d'aquí, que és bastant clara, són els països, les colònies originalment riques, d'acord? Això és el seu nivell d'urbanització, que és una mesura de com de riques són. I després aquestes que estan aquí enganxades al zero, després, no?, de l'aire, són aquests llocs com Estats Units, no? I de fet, Estats Units és aquesta línia d'aquí que puja cap a aquí dalt, i després la Índia és aquesta línia d'aquí més baixeta. I la pregunta és per què, no? per què ha passat això? Perquè una hipòtesi seria dir, bueno, els països que eren rics al principi, doncs, haguessin pogut continuar sent rics. I aleshores la seva hipòtesi és que les institucions colonials que es van formar quan van arribar, diguem-ne, els poders colonials, aquests llocs, va jugar un paper fonamental en aquest canvi de fortuna que va passar al voltant de la revolució industrial. I aleshores aquí, no, ells fan una distinció entre el que ni diuen institucions extractives i institucions inclusives. No? Institucions inclusives serien institucions que enfatitzen els drets de propietat, l'imperi de la llei, i que, diguem-ne, apliquen a la majoria de la societat. No tothom, per exemple, no? O sigui, per començar, no a les dones, no? Inicialment, o no potser als indis que hi havia als Estats Units, però almenys a una part substancial de la població. No? I la idea és que quan els colons, per exemple, van anar a Estats Units, van decidir crear aquestes institucions que són inclusives, no? Que enfatitzaven això, l'existència de drets de propietat i l'imperi de la llei. En canvi, quan van arribar a un lloc com Mèxic o com Perú, que hi eren llocs rics, el seu objectiu va ser més extreure la riquesa, i per tal de fer-ho van crear un sistema, aquestes institucions extractives, no? Que realment
no hi havia drets de propietat, diguem, estesos a la població i que al final, no, doncs això, era més un arranjament institucional que estava pensat per extreure diners, no podeu pensar a portar plata, doncs mireu, de Potosí a Espanya. I aquest exemple quedeu-vos al cap perquè després us ensenyaré una cosa exactament sobre Potosí, d'acord? I diguem-ne, ells diguem-ne que fiquen aquesta hipòtesi de dir, bueno, fixem-nos que no, els llocs que eren pobres a l'any 1500, no? I per pobres on viuen amb baixa densitat de població, han acabat sent rics, no? Això és diguem, el que us he ensenyat amb aquestes trajectòries mirant el 1500 i el 1995, d'acord? Veiem que els llocs, no? Els llocs que són més aviat densos, que són, que això s'està associat amb ser ric, no? És tenim llocs com aquí Ruanda o Egipte, no? Eren densos el 1500 i ara són pobres, i en canvi llocs com els Estats Units, Argentina, Uruguai, eren llocs amb una baixa població, de densitat de població al 1500 i han acabat sent relativament rics, no? I per què és això? Doncs la seva hipòtesi és que diferents institucions, no? Arriben moments crítics a la història que diferents arranjaments institucionals et permeten aprofitar-los o no aprofitar-los, no? I això seria, en aquest cas, seria la revolució industrial i el fet de que existeixin lleis, no? L'imperi de la llei que protegeix les inversions, etc, etc, doncs va permetre a llocs, no? com Estats Units o com Argentina d'aconseguir, no? Doncs, invertir amb capital, amb noves tecnologies i enlairar-se, mentre que altres llocs que tenien institucions en què era molt difícil, no? Aconseguir respecte a la propietat privada, a l'imperi de la llei, doncs això no era possible, no? Això és, o sigui, bueno, això està explicat amb més gràcia en el paper, però això és molt important perquè, si penseu, no, totes aquestes teories de determinisme geogràfic o de tipus cultural, bueno, doncs en general tenen, no, és més difícil per aquestes teories d'explicar això. No? I aleshores això va ser el seu primer hit. I això com es relaciona amb això, aquesta identificació causal? Doncs el que ells diuen, d'acord, i això és molt important, és això, nosaltres podem fer servir identificació causal perquè quan els colonitzadors, no, quan van arribar a les Amèriques i van establir institucions que eren diferents, no van pensar que d'aquí 200 anys hi hauria una revolució industrial i què passaria. No ho van tenir en compte. Per tant, o sigui, aquesta variació institucional original és ortogonal, diguem-ne, el que passa més endavant, no? És una miqueta aquest argument que és molt important, d'acord? I això permet dir, bueno, doncs, no és la geografia, sinó que és aquest arranjament institucional el que al final acaba fent que una societat sigui més pròspera que altres. D'acord. Bueno, aquest és el primer article important que han tingut. Com vulguis, Clara. Si són difícils, no, per això. No, és igual, ja m'ha sentit. No, de fet sí que hi són, eh? De fet, sí, jo, o sigui, ho he posat, ara això és culpa meva, que ho he explicat d'una manera més senzilla. Mira, mira, bueno, clar, des d'aquí és que aquest és difícil de veure, però mira. No? Aquí tenim la Filipina, aquí tenim Uganda, diguem-ne. Perdó, Àsia no hi és. Bueno, Indochina, o sigui, bueno, és igual, ja parlarem després. Mira. Hi ha moltes tries quan es fan aquests exercicis, moltes. Certament, sí. Ah. Sí, i són limitacions de l'anàlisi i quan fas anàlisi històric i de quines dades pots tenir, de quina evidència tens. I hi ha un viatge amb això. I això
Ells també en són conscients. I, de fet, en part, per aquesta crítica, el següent paper, també és, el següent article, també és molt important, perquè intenten anar una miqueta més enllà d'aquest argument que us he dit, aquestes institucions les posen d'aquesta manera o d'aquesta altra, que és una cosa com molt binària. I, aleshores, aquest altre article és sobre desenvolupament institucional, fent servir aquesta, una cosa que és aquesta, la variable instrumental, una altra manera d'intentar aconseguir aquesta identificació causal. No? I la seva idea és dir, mira, quan els colons arribaven, no? Si era un lloc en què era fàcil de quedar-se, doncs, perquè no hi havia malalties, però s'hi quedaven. En canvi, si era un lloc en què hi havia malària, còlera, etc etc, doncs deien, aquí, això és, per molt ric que sigui, potser no ens hi volem quedar. No? I llavors el que voldrem ficar és unes institucions que siguin molt més extractives, que bàsicament volem treure els recursos que hi hagin aquí en els llocs on sigui molt difícil d'instal·lar-s'hi, d'anar-hi a viure, i potser els llocs en què és fàcil d'anar-hi a viure, doncs ens hi quedarem. No? I aleshores, què és el que van fer? Doncs van tenir aquesta idea de mirar no? De les campanyes, de les primeres campanyes militars, o, per exemple, de quan hi anaven bisbes i capellans, pues, no sé, no? Pues el pare Serra, no? De Mallorca, que se'n va anar a fer de tota Califòrnia i tot això, doncs, no? Doncs ells anaven apuntant quanta gent de la tripulació es moria, quanta gent d'això. Doncs amb això van, no? Tenen una idea d'aquesta, la mortalitat que hi havia a diferents llocs. I la seva idea és una miqueta això, de, bueno, aquí ho he copiat de l'article, però està en anglès, que diu, bueno, depenent de, no, de la mortalitat potencial que hi hagués en a diferents llocs, la gent es va, els colonitzadors s'hi van instal·lar més o menys, i si s'instal·laven més, van crear institucions que des de bon principi, pues, que els afavorien, no, o sigui, més inclusives si ells s'hi quedaven, mentre que si eren, si l'únic que volien era agafar esclaus o agafar, o si ho era molt difícil, l'únic que voldrien seria agafar esclaus o agafar, diguem-ne, or o el que sigui, i per tant, si això és el que volies fer, no feia falta posar, no sé, no? Un imperi, l'imperi que és l'imperi de la llei, etc etc. Senzillament tenies allà, no? Pues, un sistema, pues, més arbitrari. I llavors, no? La seva lògica és dir, bueno, d'aquestes institucions inicials, aquestes institucions persisteixen en el temps i acaben no? Explicant part de les diferències de l'èxit de diferents societats, no? I, diguem-ne, aquí, una altra vegada, el supòsit clau és la idea aquesta que quan hi havia aquestes diferències inicials de mortalitat que va afectar com, quines institucions s'instituïen originalment, aquestes persones que ho van fer no van tenir en compte, no?, que és el que passaria més endavant, i que això, no?, és una cosa, diguem-ne, que hi gravé com aleatòria, que depenia de cada lloc. I si això és així, no, doncs el que ells fan és comparar llocs en què hi ha alta mortalitat inicial amb baixa mortalitat inicial. I aquí sí que tenen dades de totes les campanyes que hi ha hagut a l'Àfrica, a Amèrica Llatina, i em sembla a Indonèsia, Filipines, per exemple, i no sé si algun altre lloc, d'acord? I ells els que et demostren amb això, bàsicament, mira, aquí ho podem veure, no? Que els, aquí a l'eix de les X el que tens és... La mortalitat de, no, dels primers colons que arribaven, o sigui, contra més cap enllà és, més alta era, no? I això t'ho correlacionen, com que no tenen dades de les institucions originals, t'ho correlacionen amb les dades de les institucions avui, d'acord? És a l'eix de les is. I el que veus una altra vegada és que en l'eix, diguem-ne, més cap enllà, de tot, tens països com Nigèria, Malawi, no? Que és més cap enllà, per allà al mig tens la República Dominicana, Jamaica, Indonèsia, no? I a dalt de tot, a l'esquerra, tens, no, Austràlia, el Canadà, Nova Zelanda, etc etc. No? Llavors, evidentment, o sigui, diguem-ne, aquí està la genialitat de Simoglu, Johnson i Robinson, no?, d'haver pensat en aquesta idea de la mortalitat dels colons. No? I després sabem que les diferències de qualitat institucional avui estan molt correlacionades amb el PIB per càpita. No? Això ja ho sabem, és el que us he ensenyat al principi. El que ells fan servir llavors és aquestes diferències, no? I aquests mètodes experimentals, no? Amb variables instrumentals, per d'aquesta part, d'aquesta correlació, veure la que és deguda a aquestes institucions inicials, no? I establir que
Els llocs amb mortalitat elevada quan hi van arribar els primers colons són llocs amb baixa qualitat institucional i, per tant, més pobres, no? I aquesta és la seva hipòtesi, no? Una crítica que se'ls hi fa és dir, bueno, jo aquí, tu el que m'estàs dient al final del dia és, tens mesures de mortalitat, no? De tota d'aquesta argument, no? Si fixeu, he donat mesures d'això i els he ensenyat que això d'aquí està relacionat amb les constitucions d'avui en dia i amb el resultat. Aquesta part d'aquí al mig és molt difícil de mesurar i, de fet, no? Una part de la literatura que després del 2002, de quan aquest paper es publicà, ha intentat entendre què passa aquí. I ja veig que m'enrotllo com una persiana, però hi ha un article, que és el que us dic de les mines del Potosí. Llavors, clar, per entendre els detalls, a vegades t'has d'enfocar en coses més concretes, no? Anar més micro. Llavors, és un article d'una noia que estudiava amb mi, que va tenir el Premi Armengol, que el vol Armengol, que és la Melissa Dell, i que ell el que es va fixar és en un cas concret d'aquestes diferències institucionals, que és el que es diu la mita, que és quan els espanyols van arribar al Perú i a Bolívia, val? El que necessitaven és bàsicament esclaus per ficar-los a la mina de plata, els mines de plata. El que va passar és que van dir, mireu, tothom que visqui, no? Més o menys per aquí, d'aquí cap allà, aquests, nosaltres podem fer el que volem, d'aquí cap allà, doncs, i vosaltres doncs, continueu tal com esteu, no? I aleshores, bueno, això és un mapa d'un tros de Perú, al voltant del Potosí, i l'únic que, per aquesta presentació, el que és important, el que volem que veiem, i el que demostra la Melissa és que aquestes línies que van fer els espanyols quan van arribar al 1573, encara avui tenen efectes en termes de la gent a una banda i l'altra de la línia, no? Hi ha diferències en el nivell de consum, el retard infantil, etc, etc, no? I no només pot parar-se aquí, sinó que explicar per què ha sigut això. I una cosa que es pot documentar és que hi ha pitjor infraestructura i el desenvolupament econòmic a través d'haciendes i tot això, doncs, per exemple, que ha sigut molt diferent a banda i banda, no? I aleshores, bueno, això és un exemple, no, de com gent ha seguit aquesta idea de que les institucions poden persistir molt en el passat, en el temps, i com no, coses que ha passat fa molt de temps encara poden tenir efectes avui en dia, no? I hi ha un grapat d'articles que intenten pues, fer això, no? I mirar amb molt de detall, no? Això és un exemple d'un article pues, que jo sé que al Daron, per exemple, li agrada molt. Ah, perquè... Sí. Llavors, per no enrotllar-me moltíssim, això és el que us volia explicar de la part empírica, d'acord? Que si mireu les cites, no, aquests dos articles en tenen moltíssimes. Després, la part de la contribució teòrica, només us ficaré dues slides i no hi haurà cap equació, la qual cosa potser és una contradicció, però diguem-ne, els models inicials, no, els van escriure quan estaven treballant també amb aquests dos papers. No? I la pregunta és, bueno, per què si hi ha unes institucions que són millors que unes altres, per què les societats no es queden, si han començat amb la institució equivocada, per què es queden amb aquesta institució, si al final és molt pitjor, no? I aleshores, ells el que tenen, bàsicament els models que estudien són uns models en què ja hi ha conflictes d'interès, no? I normalment parlen d'unes elites, una autocràcia i la resta de la població. I aleshores, diguem, el poder de decisió està en l'autocràcia o en les elites, no? I aleshores miren quins són els incentius que les elites tenen, no? De cara a viure millor ells, no? I bàsicament, o sigui, un resultat clau, no? És que moltes vegades no fan coses perquè tenen por a perdre el poder, no? I una cosa que en promig seria millor per la societat no és necessàriament millor per ells i per tant ho bloquegen, no? O sigui, bueno, dit així, sembla bastant obvi, però... I aleshores, com ho modelen exactament és amb aquest problema que en anglès diuen de commitment, de que ells, si poguessin escriure un contracte
no? Amb la resta de la societat, de dir, bueno, nosaltres, per exemple, farem això, que va millor per tothom, però a canvi, després no ens vindreu i ens perseguireu per fer això, altre, ho farem. Però el problema és que, com que aquests contractes no es poden escriure, doncs moltes vegades diuen, doncs no ho fem, d'acord? I aleshores, no, aquesta és una miqueta la idea. Llavors, hi ha altres coses que també són molt interessants, com, per exemple, què passa si tens diferents... Es analitzen coses que, situacions en què hi ha diferents faccions de poder, com qual si poder està concentrat o no, com això importa. I una altra cosa que també està ara relacionat, potser amb l'article que jo estic treballant, que són els que ets també, la resta de la població com és, no? Si és, la resta de la població és molt pobra, o, per exemple, tens una classe mitjana que és relativament força, que es pot organitzar, que té certa capacitat de contestació o no, no? Tot això són factors que, no, que en diferents models, de fet, o en una sèrie de diferents papers, no, que van enriquint el model, van posant i poden analitzar, no? I una altra novetat, si voleu, és que identifiquen aquests models, que crec que és bastant interessant, és perquè... no? Si mirem, pensem en la història, per què no? Els règims durant bastant temps poden ser un arranjament estable i de cop i volta hi ha moments de turbulència i després moments en què les coses són tranquil·les i moments de turbulència again, i així, no? I això els porta a parlar d'aquests moments crítics, que jo us parlava, per exemple, amb això de la revolució industrial, o que són aquestes finestres d'oportunitat en què hi ha un moment, no?, que ara és l'hora i si no, doncs potser després ja passa de llarg. Doncs aquests models tenen també aquesta... poden capturar aquestes idees, no? La idea, per exemple, és... un exemple, eh? Però si, per exemple, tens un xoc econòmic, tens una elit que, per exemple, ajuda a extreure el petroli, hi ha un xoc negatiu al preu del petroli. Doncs ells demostren que quan això passa, quan hi ha xocs econòmics negatius, és molt més fàcil per transicionar democràcies. No? I això és un fet empíric, per exemple, que s'ha documentat. Per dir alguna cosa, no? És un resultat bastant celebrat dels que tenen. D'acord? Per exemple, en general, moltes transicions democràtiques passen després de que hi hagi una crisi econòmica. I per què és això? Doncs, bueno, potser perquè... no? Si tu, pues, del que feia ric ja no et va tan bé, doncs dius, ostres, bueno, potser hi ha aquest arranjament que és millor, pues, bueno, potser el faig, saps? Doncs aquesta és una miqueta la idea, no? I potser en interès del temps passo aquesta diapositiva. I només dir-vos que també, o sigui, una crítica, diguem-ne, el treball de Semoglu, Johnson i Robinson, no? És que això de parlar d'institucions inclusives i extractives és una miqueta vaga, no? O sigui, és difícil de concretar. I ells també han treballat en aquest aspecte del que li diuen, no? De desglossar les institucions exactament, quins aspectes fa que una institució sigui inclusiva o extractiva. Tot i que he de dir que segurament és una cosa que en el futur encara es pot treballar més. Però el que sí que és veritat és, com us dic, que el que sí que fan molta èmfasi és en distingir entre el que són institucions polítiques i institucions econòmiques. No? Les institucions polítiques són els que regulen realment el poder. Llavors, el poder és el que, en certa manera, estableix les institucions econòmiques, què es permet i què no es permet, quin nivell de protecció es dona, no? Econòmica a diferents aspectes. I una cosa que... Bueno, també potser sembla de sentit comú, però amb aquest framework que es pot analitzar, és que si volem fer reformes que perdurin en el temps, és necessari fer reformes polítiques i econòmiques al mateix temps. Moltes vegades fer una reforma només política o econòmica no serà exitós, no? Perquè bàsicament no es necessita que aquestes dues parts de les institucions, la part política i la part econòmica, vagin en tàndem, no? Això és un altre, diguem-ne, un altre resultat que surt de la seva anàlisi, així d'una manera, així en vista d'ocell, d'acord? He passat ràpid perquè volia almenys parlar-vos d'això un momentet, que és, jo vaig tenir la sort de ser, he tingut la sort en el meu comitè de tesi, de tenir tant en Daron com a l'Abhijit Banerjee, que els dos han sigut Premi Nobel d'Economia. Els dos volen entendre, no?, temes de desenvolupament econòmic, però almenys, o sigui, quan jo estava allà, teníem visions bastant diferents i fins i tot contraposades en
què es podia aprendre una miqueta en economia i com s'havia de procedir de cara al desenvolupament econòmic. I aleshores he pensat que potser seria interessant posar aquesta perspectiva aquí. I de fet recordo, just el 2010 o així, quan s'hi estava en el doctorat, l'Abhijit Banerjee va escriure per la Brookings Institution, això ho he traduït al català, però en ChatGPT. ChatGPT, exacte. Ah, no, sí, això el ChatGPT m'ha ajudat. No? Un article una miqueta com criticant com funcionen les institucions internacionals, que tenen una manera de funcionar com ell el criticava, aquesta idea de la macroeconomia, de que per fer grans canvis es necessita, no, has de fer grans preguntes, no? I ell diu, no, has d'anar molt més detall a detall, no? I aleshores, parlant d'aquests resultats empírics que us he dit, diu, aprenem que les institucions són importants, potser, però no sabem si serà útil establir un conjunt específic d'institucions avui en dia. Diu, les evidències posen èmfasi en la part de la diferència de la qualitat institucional que es pot atribuir a esdeveniments que van tenir lloc fa diversos centenars d'anys. I llavors diu, bueno, jo si he d'anar a Botswana, què els hi he de dir? Què puc fer, no? I ells, diguem-ne, l'Abhijit Banerjee amb l'Esther Duflo i el Michael Kremer també van rebre el Premi Nobel el 2019, també per fer servir aquesta innovació metodològica en termes d'inferència causal, però en lloc de fer, diguem-ne, experiments naturals, ells el que feien és a una cosa molt més semblant a això dels assajos clínics mèdics, que són els assajos controlats aleatoris. O sigui, i l'exemple, diguem-ne, el primer i més famós és un que va fer aquest el Michael Kremer, que va dir, bueno, si nosaltres volem que els nens vagin a l'escola, com ens ho fem? Hi ha molta gent que ens diu hi ha diferents maneres. Doncs, per exemple, mirarem quina és la manera més barata d'aconseguir-ho. I no, va fer un experiment que era donar-los pastilles contra aquests cucs intestinals. I aquesta manera és 10 vegades més barata, o bueno, ara m'estic inventant, molt més barata que altres maneres, no? I va dir, això és una cosa que a priori no pots saber has de fer aquest experiment. I com es fa? Doncs no, tu vas a un poble i a uns els hi dones pastilles d'aquestes contra els cucs intestinals i a un altre no els hi dones. I però es compares què els hi passa. Val? Llavors, o sigui, diguem-ne, això també és diguem-ne, que és una tensió que existeix encara avui en dia en el camp del desenvolupament econòmic, si voleu, no? I poseu la micro i la macro, aquest concepte més institucional. Bueno, és una certa tensió, no? I aleshores, no, l'Abhijit i Banerjee i l'Esther Duflo parlen una miqueta de que els economistes ser més modestos i pensar que haurien de ser com llauners, no? En el sentit de que, doncs, com ells ho deuen en aquell debat que hi havia, és que en qualsevol arranjament institucional que sigui, no? Ells diuen, queden molts dòlars a sobre la taula, queden molts diners a sobre la taula, no? El que en anglès diuen slack, there's some slack, i hi ha molta, a veure com no? Com es pot aprofitar, no? El tamany d'un pastís, no? En canvi, el que el Daron deia és dir, bueno, això està molt bé, és molt vàlid, però al final el que m'estàs dient és que, o sigui, com aprofites, no, d'un pastís, no, del qual potser ara n'estem menjant el 80%, com se'n pot menjar el 100%, però jo el que a mi m'interessa és el pastís d'alguns països fer-lo molt més gran, no? I això és el que l'Abhijit i l'Esther Duflo, en certa manera, critiquen i diuen que no, pensar que els economistes pensen que són més com arquitectes, que fan, no, que tenen aquesta visió macro. Al final, potser són Al final, jo crec que el que és útil és pensar que són enfocaments més complementaris, no? Que ens serveixen per pensar sobre desenvolupament, però crec que és, bueno, un contrast bastant interessant, no? Per exemple, no? Ara està pensant una altra persona que va estudiar amb mi, el doctorat, la Mònica Martínez Bravo, no? Ara, per exemple, no? Que s'ha posat en política i una part, no? O almenys originalment, doncs, si ho entenc bé, ha sigut, no? Intentar fer aquesta avaluació de polítiques públiques a través d'aquests controls aleatoris controlats, no? I que és una cosa que segurament té sentit per política econòmica. Llavors, no ho sé, jo només us parlaré d'una cosa, petita cosa que he fet jo, perquè ja sé que ja he comptat que m'enrotllaria molt i paro d'aquí 5 minuts, et sembla bé, eh? Pots parar quan vulguis, tens 10 minuts. No, no, faré així s'acabem. Però aleshores, diguem-ne, us volia parlar d'una cosa en la qual estic treballant, que està una mica a mig camí entre aquest
diguem-ne, enfocament de pensar en les institucions com un tot del Daron i que la crítica de l'Abhijit i l'Esther. Al final, potser com que no, els dos eren directors de tesi meu, m'he quedat una mica d'entremig. Però que està aplicat una cosa concreta i crec que és bastant interessant i us ensenyaré un parell de gràfics i el que trobem. No? I diguem-ne, us he explicat que aquestes finestres d'oportunitat que el Daron enfatitza, i Acemoglu, Johnson i Robinson, no? Si s'aprofiten o no depèn a vegades de si l'elit està en bones condicions i si la resta doncs, també té capacitat, no? d'estirar la corda. I una manera d'estirar, de tenir capacitat d'estirar la corda és tenir una classe mitjana que sigui relativament forta. Doncs una característica dels països en vies de desenvolupament és la manca d'aquests llocs de treball, diguem-ne, que generen classe mitjana forta. No? I una manera de veure això, que és un fet relativament nou, és el següent. Els països que es van industrialitzar primer, com Estats Units, Anglaterra i França, per exemple, el que sabem és que en el procés d'industrialització, al principi eren també economies agràries, llavors el sector industrial va passar a ser molt més important i si ho mirem, per exemple, el percentatge del PIB o el percentatge de gent treballant al sector industrial va créixer i eventualment va tornar a baixar, d'acord? O sigui, va fer com una mena forma de muntanya. Doncs, pels països que es van industrialitzar primer, aquesta forma de muntanya és molt semblant, tant si mires en el nivell de producció de PIB com a nivell de treballadors que va absorbir el sector manufacturer. En canvi, si mires els països que s'han industrialitzat més tard, si un mira aquest procés d'industrialització a nivell del PIB, és molt semblant, és una muntanya que arriba gairebé tan amunt com els països que es van industrialitzar primer. En canvi, si un mira el nivell de gent treballant en aquest sector, hi ha com un divorci molt gran, hi ha una separació enorme. I això el que ens diu és que la capacitat de crear, diguem, aquests llocs de treball en la classe mitjana ha sigut molt inferior en aquests països que han crescut més tard. D'acord? Això és un fet estilitzat relativament nou i no? Intentem entendre per què passa. I una opció, una hipòtesi seria dir que potser hi ha diferències en tecnologia, que quan aquests països s'han industrialitzat, la tecnologia de producció ha canviat. Una altra hipòtesi seria que el capital humà d'aquests països és diferent dels d'Estats Units o Anglaterra. Però una altra és que l'arranjament institucional d'aquests països pot ser molt diferent. D'acord? O sigui, nosaltres aquí li diem distorsions, però bueno, diguem-ne, podem pensar diferents arranjaments institucionals. D'acord? I de fet, si un ho pensa de manera més abstracta, també diferències en capital humà, al final, un les pot atribuir també, diguem-ne, que són barreres institucionals. No? I el que hem fet és, hem anat a un país, en concret Colòmbia, i hem digitalitzat dades pels últims 70 anys. Colòmbia és un país molt especial perquè tenen dades, diguem, a nivell micro de producció d'empreses que comencen el 1954, que és una cosa força sorprenent. I el que nosaltres, o sigui, diguem-ne, relacionem és aquesta manca d'ocupació amb l'existència d'un sector informal que és molt important, d'acord? I aquí, només perquè tingueu una idea, això passa també a Colòmbia i altres països, no? Aquest nivell a l'eix de les X és la fracció de treballadors que estan en empreses formals i la fracció de treballadors relatiu a la fracció de valor afegit al pic aquest de la manufactura, de tota aquesta muntanya. I el que veieu és que en vermell, que són els països que es van industrialitzar primer, el pic de la de manufactures, gairebé tot eren empreses formals i que no hi havia gens de gaire separació entre els dos pics. En canvi, pels els països que han crescut més tard, això hi ha aquesta mena de divorci. No? I bueno, una cosa que trobem, no, és que, efectivament, no, les diferències en aquests arranjaments institucionals, i en particular en el mercat de treball, tenen un pes molt important a l'hora d'entendre l'existència d'aquest sector informal que explica aquest divorci i aquesta manca de creació de classe mitjana, que de fet és molt important també a l'hora de
Si voleu pensar així, no? Quan tens aquestes elites i la resta de la gent podeu pensar que és un joc d'estirar la corda, en certa manera, doncs és la part, diguem-ne, que estira la corda cap a la democratització i cap a estendre drets, no?, cap a la resta de la societat. Bueno. I amb això vull concloure pensant que és un bon moment pel premi i potser és un altre motiu per haver donat aquest premi, no? Diguem-ne, una cosa que aprenem del treball de Semoglu, Johnson i Robinson és que les institucions inclusives són claus per al creixement a llarg termini i per institucions inclusives es parla de democràcia, estat de dret i que, diguem-ne, donats els reptes globals actuals en què ens trobem, en què hi ha aquest retrocés en les normes democràtiques, no?, i que es veu que hi ha un increment en el nivell d'autoritarisme en molts països, no?, podem pensar que aquest premi és un bon recordatori i oportú de la importància de consolidar institucions democràtiques. Elements pel debat, i amb això ja ho deixaré, coses que es pot criticar és que, evidentment, si cap teoria pot explicar-ho tot i, per exemple, si un pensa en els últims èxits de desenvolupament realment com els tigres asiàtics, segurament és difícil de fer-los encaixar amb les hipòtesis de Acemoglu, Johnson i Robinson, per exemple. Ho deixo aquí i si ja sento que m'he enrotllat una miqueta, però gràcies per la paciència. Moltes gràcies, Martí. No t'has enrotllat, eh? Tens molt complexa d'enrotllar-te molt i no t'has enrotllat gens. Així que moltes gràcies per la teva presentació. Si hi ha alguna pregunta del públic, heu d'aixecar la mà i heu de fer servir el micròfon perquè estem gravant-ho. Bueno, felicitats per la presentació, per descomptat. Hi ha una qüestió clau, entenc, amb el tema de la revolució industrial que no anomenen i que tampoc s'ha esmentat, que és el tema del carbó. És a dir, al final la revolució industrial a Anglaterra i la capacitat per després establir i accedir als recursos naturals d'ultramar a través del colonialisme, l'imperialisme, hagués estat totalment impossible sense el privilegi de disposar d'aquest combustible fòssil que va ser clau, absolutament fonamental. No? És a dir, el tema de les institucions no ho discuteix ningú, però sense aquest accés a aquesta font d'energia vital, que hagués passat, no?, amb la revolució industrial i amb la capacitat de després expandir i extreure els recursos naturals de la resta de colònies per tota la indústria manufacturera, etcètera, l'esclavitud, etcètera, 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 no? Home, sí, clarament, bueno, ja la primera pregunta és si la revolució industrial hagués sigut possible sense el carbó, no? I justament, ara deixa'm posar-me una miqueta a la gorra del Daron i dir, bueno, això és generalment, no?, aquesta finestra d'oportunitat. Pots pensar-ho, no?, molt gran, que és, hi ha un canvi en la forma de producció i quins, per exemple, no?, pots pensar, potser si la qualitat institucional d'Anglaterra, doncs, potser era més gran el d'altres potències en el seu moment, potser estan en més bona posició, no?, donat aquest canvi tecnològic, d'aprofitar-lo. No? Dit això, evidentment, tot el comerç amb les colònies d'ultramar, etc etc és molt important, però sí, no, jo, sí, estic, no tinc res a dir més enllà de dir sí. O sigui, jo crec que això es pot pensar com és una finestra d'oportunitat, un canvi tecnològic, i és el fet que tens un cert tipus d'institucions el que et permet aprofitar-lo relatiu a altres societats. Crec que és una miqueta el que et diria aquesta teoria, i crec que anar més enllà és una miqueta és ja més difícil. Bona tarda, em dic Anton Gasol i felicito el ponent per la seva explicació i a la Societat Catalana d'Economia per fer aquesta reunió. A mi, o sigui, tot el que estem parlant aquí de AJR és el paper rellevant de les institucions inclusives, però immediatament llegim democràcia, estat de dret, drets de propietat. Potser seria interessant veure com també països que no tenen aquest tipus d'institucions, les diferències de desenvolupament econòmic que poden tenir uns envers altres. Per exemple, Venezuela, Cuba, Corea del Nord, Rússia i Xina o algun altre. Alguns d'aquests, des del punt de vista, podríem dir d'una manera molt senzilla o sintètica, aquell país que ha fet capitalisme d'estat li ha anat bé, i el que no ha fet, i el que només ha fet estat no li ha anat bé.
potser valdria la pena analitzar una mica el contrast amb alguna d'aquestes nacions. Sí, moltes gràcies, eh? Molt bona pregunta. Diguem-ne que crec que la resposta que Acemoglu almenys et donaria és que, per exemple, pensant en la Xina, en aquest cas concret, la capacitat, per exemple, una cosa és passar de ser un país pobre a un país de renta mitjana, però per poder ser passar de país de ser de renta mitjana a ser un país de frontera, no? Crec que en la seva manera de pensar és com, hi ha com una llista del que són els bons atributs, no? I potser pots tenir el 50%, el 70%, però si no tens el respecte als drets de propietat, la iniciativa privada, etc., en la seva visió és molt difícil, per exemple, donar els incentius a empreses perquè creïn tecnologies perquè es puguin mantenir al nivell de la frontera tecnològica. No? Crec que aquest, en concret, és, per exemple, com crec que menys pensava a Acemoglu sobre el cas de la Xina. Dit això, és evident, no? Si un mira l'experiència, per exemple, de Corea del Sud, no? Que va fer un capitalisme d'estat brutal i ha acabat sent un èxit. No? Vull dir que pot ser que hi hagi altres camins que no siguin exactament aquest. Jo crec que la seva idea és que aquestes bones institucions, primer, són les que maximitzen el benestar de les societats i, segon, el que li dona una resiliència de cara a ser pròsperes en el futur. No? Dit això, crec que és una part interessant i, de fet, la diapositiva aquesta que tenia sobre desglossant les institucions, una miqueta, bueno, no li he fet gens de justícia, però intenta entendre diferents aspectes, no? de què fa una institució inclusiva. El que passa que la definició de les institucions o la qualificació de les institucions com a inclusives pot ser una mica arbitrària, no? Perquè, per exemple, amb el tema del dret de la propietat, la transmissió de la propietat en els països com Anglaterra o Catalunya o així, on hi havia la figura de l'hereu que no es fragmentava la propietat agrícola i no s'anava a minifundismes, doncs això va facilitar que hi hagués revolució agrícola. Però clar, dir-li inclusiu a que només heredi un de tots els fills, no? I que a més hagi de ser home, no? Exactament. I que a més hagi de ser home. Sí, sí, sí. A veure, el problema quan vols tenir aquesta estructura, una cosa dicotòmica, no? Vas a fer bo o dolent, evidentment, la realitat hi ha molts grisos, no? No, que ells, no, per explicar el seu missatge, intenten fer una cosa molt dicotòmica, no? Bo o dolent. En realitat hi ha molts matisos. No? Però, per exemple, una cosa que ells enfatitzen i després, per exemple, de fet, l'Abhijit Banerjee amb l'Lakshmi Iyer tenen un paper al 2003 a l'AIR, on exactament miren les estructures d'herència a la Índia, que canvia entre estats, i com això té una persistència enorme al benestar de diferents estats, no? Per exemple. I, doncs, en certa manera ells diuen, bueno, això és una institució, persisteix, té efectes a llarg plaç i evidentment hi ha unes, no, que depèn de quin sigui el teu judici de valors, que són millors que unes altres. No? O sigui que això de inclusives extractives és una manera, no, d'explicar-ho blanc i negre, en realitat hi ha tota la gamma dels grisos. Sí, sí, i això és totalment, decididament d'acord. Si la idea és detectar si les institucions així, en termes generals, importen o no importen, sembla que un experiment natural molt obvi seria els canvis de fronteres deguts a factors exògens. No? Mm-hmm. Has pensat la Catalunya a l'or, per exemple? No, bueno, sí, potser, això seria una possibilitat. Estava pensant més amb un que em sembla molt com el gran experiment, no? Que és la divisió d'Europa, si vols, l'expansió de la frontera del règim soviètic fins on van arribar l'exèrcit soviètic, no? I la subsegüent divisió, amb conseqüències econòmiques
molt clares, no? Diferències en els resultats econòmics molt clars. Aquest no es veu com, ja com una demostració. L'altre seria els canvis en la frontera entre Estats Units i Mèxic, per exemple. Sí, no? Sí, el problema és que... O sigui, el problema de mirar això és el que us deia d'establir la causalitat, no? O sigui, tenir el que vols tu, el que voldries tenir és, no, un contrafactual, no? Poder observar, o sigui, poder una distribució que com, poder dir que és un experiment com quasi natural, no? En aquest cas, per exemple, hi ha gent que ha mirat dintre d'Alemanya, no? Pues la RDA, pot ser una demostració, segurament hi ha algun article que ho ha fet i ho desconec, però diguem, en general, per a altres països de, no, de l'est, el fet de que, per exemple, els que poguessin conquerir i altres no, potser és endogen i llavors has de pensar exactament per què. No? I diguem-ne, la clau o la grandesa de JR és intentar minimitzar aquesta mena d'endogeneïtat, de fet de dir, bueno, per què han arribat aquí i no allà, no? I poder establir aquesta diferència, no? I aquest és el joc que ells han jugat, o que juguen, no?, amb aquest tipus d'estructures d'anàlisi empírica, no?, que fa una miqueta difícil, però sí, bueno, de fet, no? Ara no me'n recordo quin és el llibre, un llibre del Daron i el Jim Robinson, que comença explicant, no?, comparant el que passa a la banda a Tijuana, em sembla que és, i a San Diego, no?, que estan, no?, que eren part de Mèxic, en una part és Estats Units i l'altra no, i diu, bueno, pues fixa't, no?, llocs que eren en principi iguals, no?, relativament recent, i mira com han acabat de manera diferent, no? O sigui que aquesta és exactament la seva idea, la qüestió és si pots establir aquest experiment natural, però sí. I això, jo crec que això de la RDA i la... estic segur que hi ha algun article que desconec, que ho ha mirat. Jo sé, per exemple, amb temes de mercat de treball, i això sí que hi ha, sé que el Tomàs Oporcio, per exemple, i amb coautors hi està treballant, però segur que mirant només en temes d'institucions i d'actitud. No? Sí, això no és una pregunta, és un comentari molt tret pels cabells, però és que m'ha vingut al cap per escoltar tot això. I que té a veure amb aquesta idea de que sempre hi ha temes oberts i que de tant en tant, doncs, a pesar dels metodòlegs, el que fem tots sempre és fer allò que en aquest moment es pot fer. I abans ja estava latent i després torna al cap d'uns anys i aquesta fluctuació de les temàtiques em sembla un fenomen fascinant. I a compte d'això, doncs, vull explicar una experiència que vaig tenir. Crec que va ser als mítings de la Winter Meetings de la American Economic Association del 86, que hi havia una problemàtica important als Estats Units per la recessió de l'ensenyament de la història econòmica en els undergrads, no? I llavors, doncs, es va reunir un panell de luxe presidit per Sir Arthur Lewis, Premi Nobel, en el que participaven per la banda d'economistes prestigiosos Larrow i el Solow. I després hi havia un parell d'importants, però no Premi Nobel, historiadors econòmics. I llavors tots eren molt simpatètics, no? Tots anaven a dir que la importància d'ensenyar la història no s'havia de minimitzar, al contrari, que s'havia de mantenir. I tant Larrow com el Solow, no cal dir-ho, doncs gent brillantíssima, van defensar la història. I al final, doncs, l'historiador, el McCloskey, llavors Donald, ara Dreyer, va ser lacònic. Va dir, no veig la raó d'aquesta discussió. L'economia és història. Punto. I em sembla que, bé, aquests estarien agraïts, no?, amb una cosa d'aquest estil. Però vaja, ja sé que és una mica tirat pels pèls, però volia dir. Sí. No, totalment, Salvador, sí, no, i per ells, no, el seu laboratori és la història i és el que els inspira i el que volen entendre, però també la volen fer servir de cara a projectar-se cap al futur, no? Que també és una cosa per la qual serveix la història econòmica. Pues molt bé, moltes gràcies, Doncs, moltes gràcies.
per la teva presentació, Martí, i molt èxit amb el teu paper, que no ens has presentat gaire llargament. I ja està. I gràcies a tothom per la vostra assistència. Gràcies.